Hola, benvinguts i benvingudes a La Talaia. La recent imputació de la infanta Cristina arran del cas Nós, al igual que el seu marit Iñaki Urdangarín, ha tornat a posar la monarquia espanyola en el punt de mira. És ben cert que la corona continua tenint molts partidaris, però les veus crítiques s'han multiplicat a partir de fets com el mateix cas Nós, l'accidentada cacera d'elefants del rei a Botswana o l'intrigant Corina, a la que se li atribueix una relació, diguem-ne, que especial amb el monarca. La segona part del Talaia d'avui tindrem un cara a cara entre un monàrquic i un republicà, però en aquest primer tram del programa hem volgut convidar un historiador per tal que ens il·lustri una mica sobre determinades qüestions. Com va ser que Espanya va adoptar la fórmula de monarquia parlamentària? Fins a quin punt va ser voluntat del general Franco, tot i que els espanyols varen aprovar la Constitució per àmplia majoria? Què vol dir que el rei sigui, segons la Constitució, un irresponsable? Quin tipus de relació s'estableix entre el govern de l'Estat i el rei? En parlarem amb un historiador de prestigi com és el senyor Manel Márquez. Gràcies per acceptar la nostra invitació. És a vosaltres. El senyor Márquez és magíster en Història Moderna i Contemporània, vicepresident del Centre d'Estudis Històrics de Terrassa i professor de l'Institut de Can Jofresa. Com és que Espanya es va constituir a la sortida del franquisme en monarquia parlamentària? Per què vam arribar en aquesta fórmula? Bueno, de fet, monarquia parlamentària no és només a la sortida del franquisme, és tot un procés que inicia el mateix règim, no? A l'any 47, amb la llei de successió, ja Franco, d'alguna manera, estableix que ha de ser una persona la que ha... una persona, un regent, en aquest cas no s'havia decidit encara quina persona podia ser, i era una cosa que deixava oberta, que seria la persona que substituiria quan passés el que havia de passar, no? en qualsevol vida humana. I aquest procés de l'any 47 és quan ja es decideix que hi hagi aquesta substitució del dictador. El que passa simplement és que al llarg del procés de la dictadura es planteja, doncs, qui ha de ser aquesta persona. I aquest és el nus interessant de qui és aquesta persona, no? Una vegada descartades totes les possibilitats, queda clar que l'única persona que podia ser seria, doncs, en aquest cas, el fill, el fill, no el més gran, perquè els altres germans van deixar de ser-ho, el fill d'Alfons XIII, que és Juan de Borbón. Però en Franco, doncs, es planteja qui ha de ser aquesta persona. I ho deixa una miqueta en l'aire. Es fa la llei de successió, en l'any 47, i ho deixa una miqueta en l'aire. I no serà fins a l'any 61, que sembla, 61-63, que els americans, per les activitats que desenvolupava, doncs de caça, d'activitats esportives, o per les circumstàncies en les que movia el país, la por que pogués passar algun problema amb el cap d'estat, no? amb el general Franco. Què passa en aquest moment? Doncs que d'alguna manera s'impulsa que s'ha de prendre una decisió. La decisió, evidentment, és que no serà Juan de Borbón el rei, sinó, en aquest cas, el seu fill, Juan Carlos I. I el que farà és, d'alguna manera, a partir d'aquesta data, dels anys 60, doncs tota l'educació, la preparació d'aquest monarca dintre del règim perquè acabi esdevenint, i s'han proclamat rei a finals dels 60, i, evidentment, exercirà com a tal durant el període de la dictadura. Una miqueta seria aquesta la història. És a dir, i no és Juan Carlos de Borbón rei, per alguna circumstància que, si vols, la podem comentar. Per què podem considerar que el rei Joan Carles és legítim, diguem? Perquè es va aprovar la Constitució, sí, que era un pacte amb molts continguts diferents, no es podia desgranar per apartat, suposo. Clar, el problema és, el règim franquista, d'alguna manera, passa de la seva il·legalitat, perquè en realitat és un règim que s'implanta, doncs, destruint un règim democràtic en la Segona República, i passa fins pràcticament l'any 78, la nova Constitució, passa sense trencar-se. És a dir, és un règim que mai ha estat, d'alguna manera, com condemnat, anul·lat, il·legalitzat, reconegut com un règim no adient. El que passa és que en aquest procés, d'alguna manera, el rei, la monarquia, sortirà reforçada. I, clar, el rei
no ha estat legitimat com a persona individual, ni en la mateixa monarquia. El que es planteja la sortida de la dictadura és què en fem d'aquest règim que no hem, d'alguna manera, deixat fora de la història o condemnat. I el que es fa simplement és acceptar aquesta solució, i els partits durant la transició accepten aquesta solució, davant del perill de la possibilitat de una no arribada a la democràcia en el moment que ells consideraven que podia arribar-se. Llavors el rei, l'única opció, la ciutadania, l'única opció que se li presenta és votar una Constitució, i aquesta Constitució inclou dintre del mateix entrellat de la Constitució, de l'articulat, doncs la monarquia com a definició de forma de govern, la monarquia constitucional com a definició de forma de govern. Però clar, aquesta monarquia com a definició de forma de govern és una monarquia que no està legitimada. És més, el monarca sí que va ajudar els principis del moviment nacional, no? Però en canvi la Constitució simplement la va refrendar, no va tampoc procedir de jurament, que és una miqueta el que el moviment republicà o el pensament republicà doncs retreu aquesta situació. Una situació complexa per la situació militar i també la impossibilitat de poder votar una altra cosa perquè no hi havia una altra possibilitat. Crida l'atenció, vista amb els anys, que els partits d'esquerra no es mostressin molt beligerants amb aquesta possibilitat. Era bàsicament per por? Jo crec que una part d'aquella obertura no es consolida. Jo crec que és més. Hi ha una part de partits... Mira, si parlem, per exemple, abans podria haver parlat del tema de Lausanne, no? I el rei Joan de Borbón, que era l'hereu, el pare de Juan Carlos, el rei Juan Carles, el que fa és una mena de conxorxa, de contacte, i hi ha contacte, per exemple, amb la gent del Partit Socialista. És a dir, d'alguna manera hi ha una sèrie de sectors de partits que accepten com a mal menor i accepten que en la situació que tenim a Europa o que hi ha a nivell internacional no és gens estrany una monarquia constitucional, i ho accepten. D'altres el que fan és passar per aquest sedàs i dir que és una de les possibilitats. Entre altres qüestions és la por, però també a vegades és la falta de decisió d'alguns dirigents polítics d'empentar més del que semblava que des de les seves bases se'ls demanava, no? Uh-huh. La por o la prudència, i en algun cas també la condescendència, no? La confiança. A vegades es critica, els que són contraris a la monarquia, que és un règim car. Però hi ha qui recorda que, per exemple, la República Francesa probablement és més cara que la monarquia espanyola. Seria aquest un argument determinant, el del cost? Jo penso sempre que, així ho explico, no? Que és una qüestió de principis democràtics. És a dir, no podem pensar que volem una cosa o una altra per una qüestió d'economia. Jo penso que hi ha uns valors que són més profuns, no?, que la qüestió econòmica, perquè en situació de bonança tindríem una opinió i en situació de crisi una altra. I això penso que no és una qüestió ni sèria ni científica. No? Llavors, jo crec que d'alguna manera aquest preu de la monarquia és un preu que és difícil de calcular. És difícil de calcular. I en tot cas aquest preu és si la ciutadania està disposada a pagar-lo o no. Jo crec que és important que es pugui preguntar a la ciutadania sobre aquesta qüestió, igual que sobre d'altres. Jo soc profundament demòcrata i crec que s'ha de preguntar. Respecte al tema de despeses, és molt difícil d'establir-les, perquè ha passat des 2009, si no recordo malament, de 8,9 milions a 7,8 milions d'euros ara, no? Però clar, això sense incloure tota aquesta despeses, que depèn com facis el número, el coronel aquest Martínez Inglés, ara em sembla que, recordo que havia vist algun article seu, parlant gairebé de 400 milions d'euros. Clar, si inclous els 1.500 membres de la Guàrdia Real, les despeses de totes aquestes persones, clar, acaba sumant i són molt més diners. És una cara, jo crec que sí, però no tan cara com d'altres monarquies. No, encara com d'altres monarquies, no en general com a totes les repúbliques, que solen ser més barates. No és una qüestió de barat o car, penso que és una qüestió més de pensament i de principis ideològics. Vostè, com a historiador, deu tenir claríssim, Espanya és un país que sempre ha patit el llast d'aquest gran antagonisme pràcticament ancestral entre les dretes i les esquerres, aquesta gran polaritat. Potser hi ha hagut sectors, fins i tot sectors no monàrquics, que han vist en la monarquia una bona solució, perquè com a institució neutral, que en principi és, podia tenir un cert efecte balsàmic a l'hora d'establir una relació entre aquestes dues Espanyes. Això realment ha estat així durant el temps de restauració de la monarquia? Jo no comparteixo, ni la majoria d'historiadors crec
no compartim aquesta idea d'una Espanya tan enfrontada, no? Una Espanya com... Bueno, i ara hi ha llibres, recentment estan publicant-se llibres, bueno, fa pràcticament res, mesos, i que parlen d'aquesta situació, no? És a dir, hi havia una situació de debat, igual que a tota Europa. És a dir, els anys 30 a Europa, i posteriorment, sobretot els anys 30, és una confederació entre dues posicions polítiques, la democràcia i els règims totalitaris, sobretot el feixisme i el nazisme. I és una situació similar a tot arreu. Llavors, el que sí que és veritat és que la monarquia pot jugar aquest paper, però clar, depèn en cada moment. Si pensem en el cas de l'avi del rei, de Juan Carlos I, Alfons XIII, clar, acaba donant el poder a un dictador, a Miguel Primo de Rivera. Vull dir, que la confiança que podia tenir-se de l'esquerra en aquests sectors no era gran. Però finalment, el que passa que sí, que realment la gent acaba assumint que pot jugar aquest paper. Però també dic que ara mateix, per exemple, el paper jugat pel rei en el 23F està molt discutit, molt debatut. Josep Fontana i altres historiadors, doncs, i gent implicada personalment, llibres de memòries, comencen a dir, doncs, algunes reflexions al voltant de què va estar aquest cop d'estat, no? Si realment va ser un moment de reforçament de l'estat, d'un estat més centralista, i també del paper d'una monarquia amb més poder, no? Amb més força. Vull dir que és un tema complex. En el seu moment, els catalans van fer una aposta per l'arxiduc Carles d'Àustria. D'alguna manera, les coses haguessin estat força diferents si la guerra l'hagués guanyat aquest altre sector? O això costa molt de dir, fer ciència-ficció? Sí, home, el tema dels austriacistes o els filipistes, clar, és un debat, ara, al segle XX, el tercer mil·leri i el segle XXI, portar la reflexió del passat a present, jo crec que això és un contrafactual que no... Sí, no, costa de fer... Costa de fer, no? No sé si ens aporta alguna cosa, però jo penso que sí, hi ha una qüestió que és important, que és el que es pensaven, inclús es deia per escrit en aquella època, no? A principis del segle XVIII, és que realment el plantejament de una mena de monarquia republicana, una mena de pensament democràtic, que és el que tenia la Corona d'Aragó. És a dir, quan expliquem als alumnes el tema de la Corona d'Aragó, deixem clar com, doncs, el rei de la Corona d'Aragó respecta les diferències que hi ha entre tots els territoris. I aquesta idea de participació, evidentment participació de la noblesa, participació del clergat, d'una certa burguesia, no del poble, això ho tenim clar, però aquesta participació significava que hi havia una intervenció. I això, en el cas del plantejament de Felip V dels Borbons, és més discutible. És un estat molt més centralista, molt més unitari, en el qual aquestes veleïtats predemocràtiques, que seria agosarat dir-ho, però bueno, per entendre'ns, no estarien en el alma mater dels Borbons. Sí. Això és el que diu Quim Alvaredo o altres historiadors que saben més d'aquest tema. Des de la seva perspectiva històrica i tenint també en compte els últims fets que han afectat una mica la imatge de la monarquia, vostè, que és una persona tan atenta a la realitat i amb tan bon coneixement del passat, quin futur li augura a la monarquia parlamentària espanyola? Una pregunta complexa. Clar, el tema és, en aquest moment, abans ho parlaven amb altres companys, en aquest moment la situació de la monarquia és realment terrible. És a dir, tenim una monarquia que ha patit tota una sèrie de desprestigis lligats a temes d'escàndols, doncs, econòmics, en un moment de crisi econòmica, lligades, doncs, també a unes activitats personals del monarca, tant sigui la cacera o la intrusió que feies tu al voltant del tema de la relació espanyola amb aquesta persona, que no sabem ben bé si participava o col·laborava amb el govern espanyol o no participava. Quin rol ha jugat, no? Clar, una situació terriblement complexa. Clar, d'aquí el plantejament d'alguns polítics, no? El mateix Pere Navarro, exalcalde de Terrassa, dirien dels socialistes, que es plantejava, doncs, caldria un recanvi. Realment hi ha un increment dels plantejaments republicans, sobretot la gent més jove, no? Que no va viure tot aquest procés que va obligar, torno a repetir, que va obligar o va ser acceptat per part de la política de transició d'acceptar aquella monarquia. I aquest gent que no l'ha viscut té una altra opinió. I jo no sé si la continuïtat d'aquesta monarquia està garantida. Tot això, a més, en context en el que movem ara, també a Catalunya, en el nostre país, doncs també estem en un moment de convulsió, un moment de debat, un moment d'intent d'exercici de la sobirania, que també complica una miqueta la situació. Vull dir, no podem definir-ho. Però jo penso que la monarquia
té habilitat per ensortir-se'n. El tema és si el poble i els plantejaments democràtics podran o no podran plantejar almenys la possibilitat que hi ha un referèndum, no? Que es debateix això, que es pugui parlar. Això també no sé si podrà fer. Senyor Manel Márquez, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació. Malauradament no disposem de temps per més, però gràcies per compartir amb nosaltres les seves reflexions i per il·lustrar-nos sobre algunes de les qüestions més importants relacionades amb la monarquia. Nosaltres tornem de seguida per fer un cara a cara entre un monàrquic i un republicà.